Fa 2 anys, Ajuntament i Generalitat van acordar enderrocar el centre obert de la Model, un enderroc que havia de ser el pas previ per tancar la presó i que per als veïns de l'esquerra de l'Eixample va suposar recuperar part de l'espai del centre com a zona verda. El tancament definitiu, però, no ha arribat fins ara i des de llavors la Model ha continuat acollint interns en règim obert en un mòdul independent dins del centre. Ara mateix hi ha 88 presos que només hi van a passar les nits de dilluns a divendres. Per buidar la Model i poder tancar-la el proper mes de juny, aquests 88 presos es traslladaran aquí, al Centre Obert 2 de Barcelona, ubicat al barri de Trinitat Vella. Divendres al matí abandonaran les instal·lacions de la Model i diumenge, aproximadament, ja vindran a passar les nits en aquest centre, on seguiran complint el tercer grau. Com que són interns que només van a la presó a dormir-hi, se n'han ampliat sobretot les habitacions. Se n'han fet 7 més, que suposen 44 places addicionals. També se n'han acomodat les zones comunes, com ara el menjador, la sala de dia o el pati, i s'hi han fet noves oficines, on treballaran una 30ena de professionals, la majoria provinents de la Model, per seguir amb el tractament de cada intern. El que es fa és adequar uns espais que no estaven previstos per l'ús d'habitacions. Tenen al voltant usos comunitaris de lavabos, serveis, zones comunitàries de sala de dia. En aquest centre, el règim obert estarà en funcionament fins al 2021, quan està previst que la presó es traslladi en un nou edifici a la zona franca.